José Montilla s'ha afegit a les mesures anunciades pel president Zapatero per reduir el dèficit. El cap de l'executiu ha anunciat al ple del Parlament una retallada exemplar del sou dels membres del govern, començant per ell mateix i seguint pel dels consellers i els alts càrrecs dels departaments. Un pla que, segons ha dit, ja té molt avançat. Montilla ha fet també una defensa aferrissada de les mesures de Zapatero, tot i que el seu parer arriben tard. Hi haurà una retallada de sous per als alts càrrecs i per al govern exemplar, començant pel president, no tinc cap dubte. Nosaltres crec que hem fet el que calia. Segurament altres arriben una mica tard. Dit això, precisament cal anar més enllà. Qui no ha vist amb bons ulls la mesura és el seu soci de govern, Iniciativa per Catalunya Verds, perquè s'abaixarà el salari del funcionariat. Segur que l'austeritat i la millora de l'eficàcia han de primar en aquest moment en la gestió pública, però no ens equivoquem a l'hora d'assenyalar els culpables. L'empleat públic és el garant dels serveis que presta l'administració i de la seva qualitat. I segur que altres retribucions públiques, com vostè deia ara mateix, van abans que la de les retallades dels mestres. Per al líder de l'oposició, Montilla ha anat a remolc de Zapatero. Si el senyor Zapatero actua perquè li mana la Unió Europea i els organismes internacionals, vostè ara actuarà perquè el govern espanyol se li ha anticipat en aquest terreny una vegada. El Partit Popular ha carregat contra la gestió que ha fet el govern contra la crisi i l'ha instat a tancar ambaixades, reduir subvencions i agrupar conselleries en comptes de rebaixar el sou als funcionaris o bé a convocar eleccions.